Hola, aquí tenim una competició d'un mapa aragonès. El funcionament és molt fàcil. Estiguis atent durant el vídeo i prepara't per guanyar el Blooket o el Kahoot. Si estàs sol, et recomanem jugar en Blooket. I si esteu en grup, podeu fer servir tant Blooket com Kahoot. Teniu els enllaços per jugar a la descripció. Que guanyi el millor! Sistema Ibèric. Serra d'Albarrasí. Mola de San Juan. Folla de Terol. Serra de Javalambre. Javalambre. Serra del Gúdar. Peñarroya. Serra de Cucalón. Serra del Moncayo. Moncayo. Depressió de l'Ebre. Plana de Saragossa. Desert del Calanda. Serra del Cubierre. Folla de Barbastro. Folla d'Osca. El Castellà. Prepirineu. Serra de Guara. Malles de Riglos. Serra de la Penya. Pirineu. Vinyamala. Mont Perdut. Posets. Aneto. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blooket. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!